Jo crec que hi ha dues Catalunyes, és possible que sí, i hi ha dues maneres de governar, des de la catalanitat o des de l'espanyolitat. Els ciutadans tenen 3 diputats, possiblement no en trauran cap a les properes eleccions. No diuen això les enquestes, no? Diuen que entre 0 i 3, però molt possiblement jo crec que no en trauran cap. Però bueno, aquesta és la meva hipòtesi. Potser en treu més l'Anglada que ells, que seria trist també això. Però bueno, perquè puc criticar Ciutadans, però per mi encara és pitjor l'Anglada. Aprofito que no hi és ara per criticar-lo. Després, si voleu, li passem les imatges. Escolta, Padilla, truca a l'Anglada, sisplau, truca a l'Anglada, que li vaig a dir el que ha dit. Truca-li. D'acord, i porto una altra coseta, és una coseta breu, però clar, a mi em fa sortir aquí sempre amb la bandera espanyola i la bandera catalana, saps que a mi no és que em molesti, però trobo que n'hi ha una que sobra, no?, en la meva secció. I llavors el senyor Montilla a Barcelona s'està fent una conferència sobre el canvi climàtic, una cosa que jo tampoc acabo d'entendre. La gent diu, ui, quin fred fa aquests dies, deu ser del canvi climàtic, no? O quina calor fa, això és el canvi climàtic. La gent no en té ni idea, però hi ha com aquesta espècie de nova religió, que és l'ecologisme, es parla molt del canvi climàtic. Doncs a Barcelona ha estat el punt central d'una conferència que s'ha fet i tinc uns comentaris breus del Montilla que sembla que la gent no li fa gaire cas perquè veureu molta gent passant amunt i avall i no li fot ni cas, ja veuràs ja. El govern de Catalunya té la lluita contra el canvi climàtic com un dels eixos centrals de la seva actuació. Una centralitat que es veu tant en les polítiques d'impuls de les energies renovables com en l'estímul de la mobilitat sostenible o la gestió eficient de l'aigua. Bé, el millor és quan marxa el tio amb el trípode de la càmera ja. I ha agafat la primera frase, quina llàstima. Bé, i a més, com heu pogut comprovar, només hi ha la bandera espanyola i això es fa a Barcelona. Vull dir, no sé si el president Montilla governa des de la catalanitat o des de l'espanyolitat. Bona tarda, senyor Anglada. Bona tarda. Què, on parem ara, senyor Anglada? Doncs mira, no ho sé perquè estic nerviós i estic molt enfadat. És que quina mala sort, Anglada. Molt enfadat perquè jo tenia moltes ganes d'estar aquí, a més m'ha trucat gent pel telèfon, veurem què és el que està passant, i bueno, en circumstàncies d'aquestes estic agafant molts nervis perquè bueno, estic aquí al mig de la carretera, no sé què fer, i em trobo impotent, saps? Però encara estàs al baricentro? Ah, no, estic una miqueta més avall, però bueno. Ja. No he pogut averiguar el que ha passat, o el que està passant. Bueno, Anglada, saps el que ha dit l'Igor aquí, ara en directe? Anna? Saps el que ha dit l'Igor en directe? Sí. Saps el que ha dit? Ah, no sé què ha dit l'Igor. No, perquè esclar, no veig la televisió. És igual, Carlos. Josep, ja t'ho explicaré. No. Josep, escolta el que ha dit l'Igor. Digue-li ara, Igor. No, res, estava criticant el partit Ciutadans i he comentat que per mi és encara pitjor el teu, però escolta, això, mira, jo ho dic des de la meva independència aquí en el programa. Ja veus, un dia que no vens al programa, Anglada, i no et pots imaginar. O sigui, que resulta que l'Igor ha dit que el meu partit és pitjor que els Ciutadans. Sí, però cuidado, Josep, també he dit que tu... Perdó, jo em pensava que l'Igor era catalanista, ara me'n dono compte que l'Igor està a favor d'un partit espanyolista, i ja em va bé. No, el que no sóc és contra els immigrants, això, però bueno, Josep, també he dit que tu trauries representació i Ciutadans no, que quedi clar això. Sí, això també ho ha dit. Home, això crec que és una cosa que ja fa temps que està escrita, que Ciutadans no és que en tregui un o dos, jo crec que Ciutadans no entrarà al Parlament de Catalunya. Molt bé. Les enquestes tampoc sorties tu, em sembla? Bueno, tampoc sortia a Vic, que me'n donaven 0,1 i em vaig treure 4. Vale, no et posis nerviós, Anglada, no et posis nerviós. Estiguis tranquil·la ja, Ja anirem connectant amb tu, Vale. Adéu, Anglada, adéu. Alguna cosa més, Igor? No, Carlos, no m'atreveixo a dir res més perquè encara trucaràs a algú altre.